nova presidenta del Partit Popular a les Illes Balears amb el 99,72% dels vots emesos és la Marga Proens. Marga Proens ha estat proclamada avui migdia presidenta del Partit Popular de les Illes Balears en el Congrés Autonòmic, que se celebra a Palma, i que clausura Pablo Casado. La nova líder regional del partit ha comptat amb el suport de pesos pesants de la formació, com la presidenta madrilenya Isabel Díaz Ayuso. Bon dia. Ja hi ha més de 10.000 persones a Balears contagiades de Covid-19. Augmenta la pressió hospitalària a les illes, l'ocupació a les UCIs és del 7%, en risc alt, i augmenta també el nombre de pacients a planta. Balears suma avui 775 nous positius. El darrer pacient que ha ingressat a l'UCI de Manacor té 39 anys. El perfil és cada vegada més jove, això ha fet que l'estada mitjana a l'hospital s'escurci, encara que els sanitaris avisen que la situació és complicada. La gent ha d'entendre una cosa. Si no fos per la vacuna, en aquests moments la situació seria dramàtica. En aquests moments la situació és complicada, molt complicada. Però sense les vacunes seria dramàtica. En el nivell de contagis que tenim, si la gent vulnerable o més vulnerable no estàs vacunada, seria un drama. I a partir d'avui no es poden dur a terme trobades familiars i socials entre la 1 de la matinada i les 6 del dematí a Eivissa, Mallorca i també Menorca. Han entrat en vigor les restriccions a reunions de no convivents. Aquestes que veus són imatges d'Eivissa, avui a la 1, just a l'hora que han tancat els bars, es formaven aquestes llargues cues per agafar un taxi. Però altres clients es resistien a anar-se'n. La presència policial va evitar que s'hi formassin botellots. Me parece un poco una tontería porque, como se puede ver, la gente aquí sigue igualmente estando en la calle. Entonces, no sé por qué tienen culpa los bares o los restaurantes. Les cadenes hoteleres qualifiquen de nefast per a la temporada turística l'anunci d'Alemanya de situar les Balears com a zona d'alta incidència de la Covid. Mentrestant, els autònoms començaran a cobrar a partir de la setmana que ve les ajudes que varen demanar per pal·liar els efectes de la pandèmia. El secretari general del PI i membres de la direcció es reuneixen avui amb càrrecs electes del partit per analitzar la situació que travessa la formació. Asseguren que el PI no desapareixerà i que faran feina per millorar els punts febles i encarar un congrés amb força. Reunió extraordinària del PI per analitzar la crisi. Troben mort un excursionista desaparegut a la Serra dels Teixos, Escorca. Es tracta d'un ciutadà alemany de 52 anys. Investiguen si ha sofert un accident o si bé va patir algun problema de salut. La Reserva Marina de Llevant aporta un benefici anual de prop de 5 milions d'euros a l'economia local, però que per cada euro que s'hi inverteix se n'obtenen 10 de benefici. És la conclusió d'un estudi elaborat per la Fundació Marilles que conclou que invertir en medi ambient surt a compte. I aquestes són imatges de la protesta antitaurina que s'ha produït avui migdia a la plaça de Cort de Palma. Critiquen la represa de les corregudes de bous a Mallorca prevista per dissabte que ve a Inca. L'Atlàntida Film Fest encalenteix ja motors. Es confirma que la reina Letícia presidirà la gala de clausura del Festival de Cinema. Serà això dia 1 d'agost i constituirà el primer acte oficial de Letícia aquest estiu a Mallorca. No és la primera vegada que la reina assisteix en aquesta cita. El 2019 ja va inaugurar el certamen. El temps d'esports, bon dia. Joan Lluís Pons ha quedat fora de la final dels 400 estils. Tot i la seva gran actuació a les sèries eliminatòries, el Solleric no ha aconseguit la classificació per a la final d'aquesta prova. Pons s'ha imposat a la seva sèrie, la segona de 4, amb un nou rècord d'Espanya i amb un temps de 4 minuts, 12 segons i 67 centèsimes. Aquesta marca, la quinzena del total, no ha bastat per repetir la seva segona final a uns Jocs Olímpics. La natació espanyola... Independientemente de la papa.
I el gimnasta Nicolau Mir s'ha estrenat avui a uns Jocs Olímpics amb el combinat espanyol, que no ha aconseguit el seu gran somni de classificar-se per primera vegada per una final per equips. El mallorquí de 21 anys ja ha demostrat una gran regularitat a les 6 aparells de la competició i queda per veure com acaba ara individualment. I us presentem avui el darrer olímpic balear que participarà a Tòquio en el repàs que EB3 han fet dels esportistes illencs. Jaume Mateu representarà Espanya en la modalitat d'skatepark. Serà també l'estrena olímpica d'aquesta modalitat esportiva. Després ho veurem. Bon dia, i avui al temps la notícia és clara. Continuem immersos dins aquest episodi de calor de temperatures extremes, tant de nit passada com les temperatures que tenim a hores d'ara, que ja superen els 41 graus a punts com Llubí, Campanet, Maria de la Salut, a la xarxa de Balears Meteo, i també arribem als 35 a bandes de Menorca, com es Mercadal o a les Pitiuses. Temperatures que encara podrien pujar en alguns indrets d'aquestes properes hores, però que sembla que a partir de demà començaran a davallar i ho faran de forma significativa. A més, a nit passada la temperatura també ha batut alguns rècords. Per exemple, a Cala Galdana s'han superat els 26 graus de mínima. Com dèiem, situació que esperam que canviï aquestes properes hores. Després vos ho contant tot en més detall.